Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, en primer lloc, agrair i felicitar a la gent que tant en la República com després en els anys de la dictadura, en el tardofranquisme i en la transició va lluitar per les llibertats, drets i deures de la ciutadania. Perquè sense això, sense aquests xicotets passos, avui nosaltres no estaríem ací sentats. Però sí que creiem que són innecessaris, que són insuficients. I bé, la república és senzillament un sistema de govern on s'elegeix el cap de l'Estat de forma democràtica, és a dir, mitjançant unes eleccions. Fins i tot Aznar podria ser cap de l'Estat i cap de la república. I malgrat això, estic a favor de la república, perquè és l'única forma on la gent elegeix de forma lliure i crec que ningú pot estar en contra de la igualtat d'oportunitats. Hi haurà que utilitzar la crisi econòmica per dir que ara no és el moment, però la crisi també és institucional, la crisi també és política, és de sistema. I crec que la gent al carrer ja no entén per què una persona, per tindre un cognom Borbó, té més dret que la resta. I molt menys entén que fora l'anterior, el dictador, el que el posara ahí. I sens dubte molt menys entén que l'excusa siga la crisi quan el senyor Juan Carlos de Borbó se'n va a caçar elefants quan valen un renyó mentre la gent no arriba a final de mes. Per tant, nosaltres estem d'acord i no és una qüestió tampoc de si república o monarquia. La moció senzillament planteja el referèndum i per tant és una qüestió de democràcia, que la gent pugui elegir lliurement què sistema de govern vol. Nosaltres, sens dubte, ho tenim clar, una república. Moltes gràcies.